Doncs avui és la novena festa de la Jota de la Ribera d'Ebre. Evidentment portem 9 anys celebrant aquesta festa. I aquesta festa realment és un recull de tota la feina feta durant aproximadament 15 anys a la Ribera d'Ebre, on la Jota inicialment se conservava a molts pocs pobles, perquè a l'any 2010, que va ser la primera festa de Jota, la ballàvem en 6 municipis. El que passa és que en aquell moment ja n'havíem uns quants que l'havíem recuperada. Per exemple, el 2010 acabàvem de recuperar Miravet, anteriorment a Benissanet i anteriorment s'havia fet a Riba-roja i a Rasquera, perquè la Ribera d'Ebre, que també és terra de Jota, bàsicament s'havia conservat a molts pocs pobles. Llavors, en el termini de la història, no? Per exemple, Riba-roja l'havia recuperada, Rasquera l'havia recuperada, i llavors Benissanet va dir: ostres, si tenim una Jota, per què no la recuperem? L'Associació Cultural d'Artur Oladé. I a partir d'aquí doncs la vam recuperar. Després va seguir Miravet, i a partir d'aquí vam fer la primera festa de la Jota, on van ballar 6 municipis: Ascó, Flix, Riba-roja, Rasquera, Benissanet i Miravet. Llavors me'n vam adonar aquell dia que això era molt fort, que teníem aquí un sentiment molt important de cara a la festa, de cara a la Jota, no? Que realment doncs era una cosa que teníem a l'ADN, no? I que pensàvem que ho havíem de seguir treballant. I per això, a partir d'aquell dia, ens vam proposar l'objectiu de recuperar una Jota a l'any. No va ser una Jota a l'any realment, no? Perquè després doncs tots els ajuntaments, les associacions, els pobles ens van anar demanant moltes que les anéssim recuperant, i com a objectiu, doncs, si això va ser la primera festa de Jota l'any 2010, ens plantem a l'any 2008, on han passat de 6 a 17 Jotes. Per tant, doncs, ha sigut una feina apassionant, una feina de treballar el territori, de treballar la Ribera, de conèixer la gent, de traspassar la responsabilitat a la gent del territori, de dir: això forma part del vostre patrimoni cultural, si vosaltres voleu que això es mantingui viu, és responsabilitat vostra, no? I ens plantem a l'any 2018, en un dia plujós i feo, la veritat, un dia plujós i feo, com és el dia d'avui, amb 17 jotes meravelloses que intentarem ballar, i la veritat, us ho dic de cor, sabeu, totes les persones que organitzeu actes, que això no és el nostre objectiu, que un dia plujós, un dia gris, un dia feo, no és l'objectiu per organitzar una cosa. Però també us dic, doncs intentarem xalar tant com puguem, intentarem ballar tant com puguem, i per tant, doncs, que el feo de dins no ens afecti a lo bonic de dintre, no? I per tant, doncs, que estem xalant. Thank you.
Això sí, que han tingut fins a l'extrem, però anem molt tard. Seguim, és igual.